Molt bona tarda a tots i a totes. Benvinguts i benvingudes a aquesta 5a sessió de la xarxa territorial de cultura digital. Brisa, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres, que tinguis també una molt bona tarda. I engeguem ara l'última sessió d'aquesta xarxa territorial, d'aquest curs 25-26. Sembla que no, però el temps passa relativament ràpid. Al setembre vam començar amb la primera i estem aquí acabant. Doncs vinga, avui el que volíem fer-vos és una mica de repàs d'algunes de les informacions que ens semblava interessant ara a l'hora d'acabar el curs. Teníem en principi nosaltres el Pitu Martínez, que era el company de formació. El que passa és que està tenint un problema tècnic i, per tant, si us sembla, començarem amb el següent tema. Xavi, necessitem que vinguis cap aquí amb nosaltres. Bona tarda, Xavi. Què tal? Bona tarda, Maria. Què tal? Bona tarda, Brisa. Com estem? Molt bé. Això, el Xavi començarà explicant-nos coses relacionades amb el compte Xtec, sí? Sí. Doncs molt bé. El compte Xtec, bàsicament, el curs s'acaba, encara teniu les avaluacions pel mig, però sí que voldríem que aprofitem el final de curs per fer una mica de neteja i deixar tot, intentar buidar al màxim l'espai. Ja sabeu que tenim l'espai limitat i bueno, van començar regularitzant la quota d'emmagatzematge. Ara està a 50 gigas. Hem aplicat la quota a totes les persones que estaven per sota de 50 gigas i això es va aplicar el 12 del 3 i ara, doncs, durant aquest curs, fins al setembre, teniu temps de regularitzar tot això. La gent que està per sobre dels 50 gigas, de moment els mantenim la quota de 100 gigas per no estressar massa, i heu d'aprofitar aquests dies i a l'estiu per fer neteja, descarregar el contingut personal, l'heu de descarregar en un dispositiu personal o en un núvol personal vostre, i tot el que sigui contingut d'interès pel centre l'heu de moure a una unitat compartida del centre. Bàsicament, si no baixeu la quota per sota dels 50 gigas, l'1 de setembre s'aplicarà la quota a tothom, una quota de 50 gigas, i ja no podreu pujar més fitxers al Drive. Continuarà funcionant el correu, podreu accedir a tots els fitxers, podreu accedir a fitxers que us comparteixin els companys, però vosaltres no podreu afegir fitxers fins que buideu. Com esborrar ràpidament contingut que segurament teniu molt contingut que ja no aplica, que és antic, etc. Doncs molt fàcil. Aneu aquí a la part d'emmagatzematge, ordeneu i localitzeu sobretot els vídeos, les imatges que ocupen més i les aneu esborrant, les aneu descarregant, fent còpies, etc. En paral·lel també vam fer una acció per tancar el Google Fotos. Ja sabeu que és un servei que no està massa justificat per la gran majoria de docents i considerem que tenim el Google Fotos en els centres educatius, en els comptes de centres educatius és més que suficient. I llavors, doncs, també a l'1 de setembre desactivarem el Google Fotos i per això us demanem que a final de curs feu una descàrrega de les fotos que tingueu en els vostres comptes personals i les esborreu del compte. Per què les heu d'esborrar? Perquè a l'1 de setembre, com que desactivarem el servei, ja no es podran esborrar. Si no les esborreu abans de l'1 de setembre, és un espai que perdreu, perquè la quota continuarà sent 50 gigas. Aquesta persona, per exemple, que esteu veient en pantalla, té 46,59 gigas ocupats i té 15 de fotos. Si no fa cap acció, a l'1 de setembre aquests 15 gigas els ha perdut. O sigui que aprofiteu. Comenceu per les fotos. Comenceu per les fotos perquè els documents sempre estareu a temps d'esborrar-los. Molt bé. Doncs relacionat amb les comptes Xtec, simplement recordar-vos que aquest any hem introduït una millora i és que si us oblideu de canviar la contrasenya i es bloqueja el compte, vosaltres mateixos, com a usuaris, en el vostre compte personal podeu desbloquejar el compte. Si és un compte de centre, ha de ser la direcció del centre. L'usuari personal del director o directora del centre que pot entrar en l'aplicació Gux i
reactivar el compte. Teniu més informació dintre del portal Atom en aquesta part que diu usuaris, en la portada, on diu usuaris Xtec gestió de contrasenyes. D'acord? Molt bé. Volíem aprofitar per fer una petita campanya perquè ompliu el correu alternatiu dintre dels vostres comptes Xtec. Aquest correu alternatiu ens serà d'utilitat en el futur per si ens hem de posar en contacte amb vosaltres, bé perquè hi ha hagut algun problema amb el compte, bé perquè el cicle de vida d'Xtec canvia i us hem de fer algun tipus de comunicació i no teniu el compte disponible. És molt fàcil d'afegir aquest correu alternatiu. Podeu posar el correu del centre, del workspace de centre, o un correu personal vostre, això ja com vulgueu. Heu d'anar aquí al compte de Google, informació personal, dintre d'adreça electrònica i aquí ompliu el vostre correu. Molt bé, anem ràpid. Us volíem simplement presentar un petit servei que ja fa temps que funciona i que permet veure tot el que els centres educatius publiquen. Es diu Synapsi, la seva adreça és synapsixtec.cat i té un cercador amb un munt de possibilitats i us permet tafanejar una mica el que estan fent la resta de centres. Podeu buscar per temàtica, per etiquetes, per servei territorial i així agafar inspiració del que fan els centres del voltant. Aquí podeu veure una mica l'aspecte que té. Aquí van posar Cantània com a paraula clau i apareixen tot de notícies, mil i pico notícies de Cantània en tots els centres de Catalunya. Molt bé, respecte a la migració de nodes 1 a nodes 2, que vam fer una introducció ja en la primera sessió, ara és un bon moment perquè vindran uns dies, quan acabi el curs, que potser teniu una mica més de disponibilitat per fer aquesta migració. La migració és molt ràpida, molt fàcil. Ja tenim aproximadament la meitat dels centres educatius ja han fet aquesta transició. Aquí us he posat un exemple. Realment, aquest centre educatiu va tenir que fer molt poca cosa. Si us fixeu, s'ha mantingut pràcticament tot, el calendari, les fotos i les notícies s'han posat aquí i aquests separadors són els separadors que tenien en aquesta part. La gent que està fent la migració està bastant contenta, diu que és bastant àgil i fàcil i estem contents. Ja dic que tenim aproximadament el 60% de nodes ja han migrat. Sí que volíem fer una migració automàtica l'1 de setembre. Us recomanem que feu la migració de manera controlada i vosaltres abans de l'1 de setembre. Teniu aquí un enllaç amb la guia i fixeu-vos en l'apartat on diu pautes per fer el canvi a nodes 2, que aquí hi ha una sèrie de punts, els heu de seguir i si teniu tot això ja preparat, la migració és molt, molt ràpida. I ara ràpidament us presentem alguns dels nodes que considerem que han fet una molt bona migració perquè us animi el que encara no l'heu fet a fer-la. El Príncep de Viana, l'Institut Gaudí de Reus, l'Institut Ciribianum i una escola d'hostaleria i turisme de Barcelona. I fins aquí. Endavant, Maria. Maria, sí, perfecte. Moltes gràcies, Xavi. Ara sí que tenim aquí el Pitu amb nosaltres. A veure, Pitu. Hola, em sents? Sí, et sentim tots. Hem tingut aquí un petit problemilla tècnic, però ja està arreglat. I una mica li hem demanat al Pitu, que és el company de formació de l'àrea de tecnologia educativa i digitalització responsable, que ens vingui a explicar avui que s'obren les inscripcions, oi, Pitu? Una mica les activitats formatives de cara a l'estiu. Avui s'obren les inscripcions i tenim una allau de sol·licituds. Això és bo. Això és bo. És boníssim. Aquesta és Sí, gràcies, Maria. Aquesta és la llista d'activitats formatives que tenim per aquest estiu. La primera és l'actualització de l'administració de nodes, que és un curs que es va fer el curs passat per fer aquestes coses que comentava el Xavi Meller. Després hi ha un curs que és d'autoformació, que és de la cerca a la compartició digital per l'entorn personal d'aprenentatge,
un altre curs que és Dona veu a l'aula i és un curs de tecnologia digital dins de la competència oral. La IA, que és un curs que està molt en línia en el que està passant a fora, que és l'IA pràctica per a docents, que té moltes sol·licituds normalment. Després tenim un de creació de continguts a màxim P, per aquest estiu. També tenim d'altres que són més relaxants, que són el Fantasy Class, que és un curs d'una plataforma d'un company profe d'un institut de Terrassa que va crear aquesta aplicació per poder fer jocs a la classe i basar-lo en jocs dins d'una aventura. El de Juguem, creació de jocs interactius a l'aula, que aquest també té bastanta demanda. I finalment d'aquesta pàgina, perquè hi ha una altra pàgina més, el de creació de materials didàctics ludificats ABJL, que també normalment té molta demanda d'aquest curs. No sé, Maria, si passes la pàgina o la passo jo. L'altre és el d'imatges sonores amb l'Audacity, l'aplicació aquesta d'Audacity que és per fer coses amb fitxers sonors, doncs és com crear una imatge sonora o fins i tot una escena sonora amb aquesta programació. La creació audiovisual a l'aula, que és com practicar per poder fer un stop motion o fer cromes amb els alumnes, fer un streaming en vídeo al centre educatiu. Normalment es fa amb el programa OBS. Després, un programa de Fes el Clic des d'alfabetització mediàtica i informacional. Un altre curs que té molt d'èxit últimament és el full de càlcul com a recurs docent. És un curs que és molt bo. I després tenim tres, que un ens l'ha fet a Google, que és aquests dos, que és l'Acadèmia Gemini per a docents d'infantil i primària i la mateixa Acadèmia Gemini per a docents de secundària. Són dos cursos que a més tenen dues sessions sincròniques, vol dir que hi ha una videoconferència, però que no passa res perquè si no pots estar en aquell moment, allò queda gravat i a dins el curs perquè es pugui consultar. I finalment, com a formació d'estiu certificable, aquest curs, posa possible curs, però és un curs que ja el tenim pràcticament acabat, que ens organitza la Microsoft, que són 10 hores, per treballar també la IA responsable per la docència, vaja. Després, si passes al curs, a la diapositiva, tenim un curs que acredita la competència digital, que és aquest curs de competència complementari de competència digital. Aquest curs només el poden fer aquelles persones que ja tenen acreditat el nivell B1, perquè són 20 hores només. Sabeu que el B2, per aconseguir el B2, s'han de fer 70 hores, doncs per aquelles persones que ja n'han fet 60 per aconseguir el nivell B1, doncs tenen la possibilitat que en 20 hores més poden aconseguir aquest nivell B2. Això ho farem també aquest estiu. I si passem ja finalment a la següent, això són unes formacions que hem elaborat, que durant aquest curs també les hem oferides, doncs ara a l'estiu n'oferim unes altres, que són 30 hores presencials a diferents llocs, d'acord? Que és de cultura maker i fabricació digital amb sentit, i en fem a l'Institut de la Pobla de Segur, a l'Institut Barres i Ones de Badalona, a l'Institut Manresa 6 de Manresa, a l'Escola Doctor Ferran i Clua de Barcelona, a l'Institut Celrà de Celrà, a l'Institut Rafael Campalans d'Anglès, a l'Institut La Segarra de Cervera. Si passa, em sembla que hi ha una diapositiva més i amb això ja acabaria, exacte, que és l'Institut La Pobla de Segur. Perdó, aquesta... No, aquest ja l'he dit. Doncs estan repetits. Perdoneu, però hi ha 6 més. Deixeu-me un moment, sisplau, que us ho dic de seguida. He dit l'última era el de Celrà, Rafael Campalans, la Serra, el Francesco Tonucci de Lleida,
al Salvador Sant Romà de Llinars, a l'Escola Font del Roure de Masquefa, a l'Escola Marià Fortuny de Reus, a l'Enric Grau i Fontserè de Flix i l'Escola Montessori de Rubí, que això us ho posaré substituint aquesta diapositiva, que no sé per què ha sortit repetida, però no passa res. Hi ha aquestes presentacions, es fan en aquestes escoles, que són escoles Maker, i els oferim en col·laboració amb el CSIRE, que és el Centre de Recursos i Tecnologia del Departament d'Educació. Aquest estiu fem això, l'any que ve, el curs vinent, hi haurà moltes més formacions que us oferirem. Gràcies. Perfecte, Pitu, moltes gràcies. Tranqui, A tu, sí, això ho canviaré en una estona. No hi ha problema. Gràcies. Doncs escolta, gràcies per estar aquí aquesta última sessió amb nosaltres i al setembre et tornarem a convidar perquè ens expliquis què passa. Maria, al setembre no. Bueno. No, t'ho dic perquè no hi seré. Hi haurà la Tona Castell, que em substituirà, i farà ella l'explicació de les formacions d'aquest curs vinent. Sí. Molt bé. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies, Pitu. I nosaltres seguim. Ara ja anem al final. Ara sí que us volíem explicar com organitzarem la XTCD del curs vinent. Som-hi. Sabeu que aquest any tenim aquestes dues subxarxes, tenim la de comissions digitals i la de les coordinacions digitals, però de cara al curs vinent, aquesta xarxa territorial de cultura digital, el que farem és unificar-la. Deixarem de tenir aquestes dues subxarxes i només farem una sola xarxa. I, per tant, n'hi seguirem dient xarxa territorial de cultura digital. Llavors, com l'organitzarem? Mireu, seguirem fent 5 seminaris web, igual que hem fet aquest any. D'aquests 5 seminaris web, el que farem és abordarem aquells temes que tinguin a veure tant amb les coordinacions digitals com amb les comissions digitals i temes que siguin més generals de centre. Ja veureu que l'any que ve ens venen coses noves i, per tant, hi haurà molts dels temes que els haurem d'abordar més a nivell de centre. I les persones que només visualitzin els seminaris web certificaran 10 hores. El mateix que està passant ara amb la COMD, que la gent que veu els seminaris de la COMD certifica 10 hores, doncs el mateix al curs vinent. I llavors, per aquells participants que vegin els seminaris web i que vulguin participar en els seminaris territorials i participin en el NUS, a la comunitat del NUS, se certificaran 25 hores. Per tant, el que farem és molts dels continguts de la coordinació els passarem en aquests seminaris territorials i en la part comuna, no és la part comuna, sinó en la part de la subxarxa, abordarem temes molt més generals, que afectaran en alguns moments a les persones encarregades de la coordinació, en algun moment a les comissions i en algun moment a tot el centre educatiu i la comunitat educativa. D'acord? I fins aquí aquesta part comuna. Avui l'hem fet una miqueta més curteta del normal perquè així puguem començar ja amb les parts específiques, la de les coordinacions i les comissions. I res, agrair-vos tot aquest any que hem estat compartint la xarxa territorial. Les comissions ens seguirem veient ara, però totes les persones que estan a la xarxa de coordinació, com que no ens veurem, doncs aprofito per desitjar-vos un molt bon final de curs, que tingueu un molt bon estiu, descanseu molt, carregueu piles i ens veiem, si tot va bé, al setembre amb tots vosaltres. D'acord? Brisa, moltes gràcies per aquesta estoneta. Que vagi molt bé. Ens veiem cadascú a la subxarxa que li pertoca. D'acord?